Hola, sóc en David Raventós, en el meu 14è dia de vaga de fam per la independència de Catalunya i Escòcia. A partir d'ara faré les presentacions més curtes perquè començo a activar ja el mode d'estalvi d'energia, d'acord? Ja em coneixeu, ja m'anireu coneixent i a partir d'ara les presentacions seran més curtes. En aquest vídeo us vull parlar de Podemos i de la seva importància en el procés i de l'aparició d'aquest partit i el per què. Ara que espero molta gent ha començat a obrir els ulls i entendre que el món no té res a veure amb el que ens expliquen, això té a veure, mira, hi ha un filòsof que es diu Leo Strauss, que és el filòsof de capçalera de Donald Rumsfeld i aquesta gent, aquests taurons americans que dominen el món, que diu que la veritat és massa terrible pel 99% de la gent i la veritat s'ha de mantenir oculta en aquesta gent. Per això s'inventen eboles, fan autoatentats, fan guerres criminals a tot el món i ens protegeixen de la veritat i així el món es redueix, com dic en un altre vídeo, en enganyadors i enganyats. Si vosaltres no formeu part del 1% o menys que enganya la resta de la humanitat, sou enganyats i necessitem que us desenganyeu perquè ens vingueu a ajudar. Per parlar de Podemos seria molt interessant que prèviament tothom llegís un llibre d'Alfredo Grimaldos de l'any 2006 que es diu La CIA en Espanya, que breument ve a explicar que tot el que és la transició a l'estat espanyol ha sigut teledirigida per la CIA, des del rei Juan Carlos, que li deien si havia de saludar més o menys el president d'Anglaterra, el president d'Alemanya o de França, anava teledirigit. El 23F va ser coordinat per la CIA, l'atemptat de Carrero Blanco el va executar ETA, però la informació i la negligència en detectar-lo la va posar als Estats Units. Henry Kissinger va estar 6 hores reunit amb Carrero Blanco el dia abans de l'atemptat. No es devien posar d'acord i van haver d'optar per un pla B. Coses com el síndrome tòxic que se'ns va dir que era l'oli de colza i tal, les persones que ho han estudiat tenen clar que això va ser un accident d'armes bacteriològiques a la base de Torrejón de Ardoz. La persona que fabricava o que distribuïa aquell oli es va oferir a beure'n 1 litre davant del jutge i va dir que no calia. I a la gent que no va afirmar que era culpa de l'oli no se li pagaven les indemnitzacions, per tant tothom ho va dir. Per tant, tot això és fals, però més important i rellevant pel cas de Podemos, Felipe González és un agent de la CIA que va ser infiltrat a partir de contactes amb Vernon Walters i una persona totalment desconeguda se la porta acompanyada per la CIA i per la policia de Franco al mitificat Congrés de Suresnes i allà liquiden la vella guàrdia de la resistència del PSOE i entren el Felipe González, Guerra, Serra, Solana i tots aquests per fer l'operació que en aquell moment era molt important. En aquell moment pels Estats Units era molt important que Espanya estés a la OTAN i la manera de mantenir-nos a la OTAN va ser fer pujar Felipe González, que deia que d'entrada no, però al final va canviar i va fer una campanya a favor del sí i al final l'estat espanyol es va quedar a la OTAN. L'objectiu estratègic dels Estats Units es va complir amb la infiltració de Felipe González. El president que ha durat més 14 anys a l'estat espanyol i que ha tret un munt de vots i el més elegit, resulta que és un agent de la CIA i si no us ho havien dit és perquè tenim tenim mitjans de comunicació que no mereixen tant nom. És a dir, són mers corretges de transmissió del que el poder ens vol explicar, però no investiguen, no ens expliquen, no ens diuen res. Val? Aclarit aquest punt, i remeto un llibre que he remès abans, la situació ara important pels Estats Units és que no es trenqui ni l'estat espanyol ni el Regne Unit i la manera de fer-ho és crear un Felipe González II, que és Pablo Iglesias i Podemos. Vull dir que uns quants independentistes estaven formulant la creació d'un partit que s'havia de dir Tots Units, que ara pot revifar en forma de plataforma i esperem que així sigui, i amb una idea de regeneració democràtica, neteja, participació directa, que podria coincidir en gran part del que era Podemos, que encara no hi era, però per orientar-ho cap a l'independentisme. Doncs, per una banda, em van rebentar aquell partit amb gent que jo tenia per amics meus, i segon, apareix del no-res Podemos. I Podemos no és en absolut el que sembla. Podemos és la reedició de l'operació dels Estats Units, en aquell cas per mantenir-nos a l'OTAN i ara per matar la independència de Catalunya. L'únic motiu d'existir de Podemos és matar la independència de Catalunya. Hem de ser conscients del moment històric en què vivim. D'aquí 100 anys a ningú li importarà qui és president del govern a Espanya, ara o a la propera o d'aquí 8 o 10 anys. D'aquí 50 o 100 anys l'únic important és si Catalunya va ser independent quan tenia l'oportunitat de ser-ho o no.
I hem d'interpretar la realitat des d'aquest punt d'excepcionalitat històrica. És igual si rebenta el PSC, és igual si rebenta en Convergència, és igual si rebenta el PSOE, és igual tot això. Tot això són putxinel·lis i actors secundaris que quan han de desaparèixer de l'escenari, desapareixen. Amb Podemos, la meva relació directa són 3 vegades. No entrarem ara a detallar-ho, però algun dia explicarem què va ser l'11M a Madrid, que òbviament no va ser ni Al-Qaeda, ni va ser ETA, ni molt menys. I hem de dir que Pablo Iglesias i Juan Carlos Monedero han reconegut ells mateixos que són els que van enviar els missatges que van convocar la gent a les seus del PP, que és una cosa típica de fer dels agents de la CIA, perquè allò va ser una operació de l'OTAN. Però no hi entrem en detall. Jo em vaig posar en contacte amb Juan Carlos Monedero a la Tuerca per dir que jo estava rebent amenaces i pressions polítiques per defensar la independència i la seva resposta va ser que nosotros no somos independentistas. Escolta, Juan Carlos, és que no parlem d'això, parlem de drets humans i persecució política, val? Que suposadament vosaltres que sou tant, tal i qual, hauríeu de defensar. Primera. Segona, em vaig posar en contacte amb Albano Dante Fachin per Facebook, que mai em va contestar, dient-li això, que m'estaven fent això i que m'ho feien de Convergència i que era una injustícia i una persecució política. Hosti, que curiós, un tio que fa bandera de trinxar Convergència i de defensar totes les causes justes i algú que és atacat per Convergència i que té una causa justa, que hauria de ser, ell n'hauria de fer bandera, rebo la ignorància més absoluta. Per tant, jo ho tinc clar en aquest nivell. Això per una banda, però el més essencial també és que és inadmissible que uns que van d'antisistema resulta que del no res les televisions més feixistes d'Espanya li donen tot el temps i el fan créixer artificialment. Això és impossible. I quan comencem a pensar críticament, arribarà un dia que quan veurem això ja no ens podran manipular així. Les televisions són una de les eines fonamentals d'aquest sistema i no les regalen. Digueu-m'ho a mi, que porto 2 anys i mig, estic en vaga de fam 2 setmanes i no em treuen. Un partit que no és de ningú es dediquen a promocionar-lo per fer-lo pujar, perquè la clau és que Podemos rebenti la independència de Catalunya. Ara els han fet que no entrin al govern, suposadament, per defensar el referèndum a Catalunya, i això ja ho han aconseguit, i ara es tracta de seguir amb el pla de rebentar Junts pel Sí i les CUP perquè hi hagi unes noves eleccions. Noves eleccions a les quals Podemos, amb aquesta carta d'haver defensat el referèndum, i campanya que ja els hi feien l'altre dia a RAC1, minuts abans d'ignorar-me, de mentir-me i d'ofendre'm, Jordi Basté va fer una tertúlia on semblava que Xavier Domènech era la nova esperança blanca d'aquest país i que sense ell no es podia fer res, no? És tot un pla organitzat, tot és un pla organitzat. El que a nosaltres se'ns ven com a sorpresa està organitzat de fa molt temps. Podemos és una creació de l'entorn de la CIA per rebentar el procés i salvar la unitat d'Espanya, que és l'objectiu estratègic dels Estats Units i la OTAN a l'estat espanyol. De la mateixa manera que fa 30 anys ho era que Espanya estés a la OTAN. Només hem d'obrir els ulls, no necessitem fer res especial, no hem d'agafar cap fusell, no hem de fer res, hem de fer molt menys del que han fet els nostres avantpassats i ho hem de fer pels nostres fills i els nostres nets. Obrim els ulls i guanyarem.